Hola, en aquest vídeo explicaré com realitzar l'activitat avaluable 4 de la UEFA 0513, que pertany a l'EMAEFA 0971, que és un mòdul del curs ADGG 0508, en aquest cas en format teleformació. Aleshores, en aquesta unitat 4 de la UEFA 0513 se'ns parla de les bases de dades relacionals, és a dir, de bases de dades com base de LibreOffice o accés del paquet Office de Microsoft. Com la versió gratuïta és la de LibreOffice, aquí farem l'activitat amb aquesta, amb el base. Aleshores, el primer que heu de fer és llegir-vos la unitat, els continguts de la unitat, per assegurar-vos que enteneu, mireu els vídeos que hi ha al respecte i després ja podem començar a fer aquesta activitat avaluable. I aquí tenim l'enunciat. Se'ns demanarà que creem una base de dades. Per tant, el primer pas serà obrir el nostre programa, la nostra base de dades relacional, en el meu cas, base. Vaig al menú d'inici, escric el nom i l'obro. Quan clico per obrir el programa, ja em demana que digui si vull crear una base de dades noves o obrir alguna ja existent. En aquest cas, vull crear una base de dades. Doncs el que he de fer és, abans de començar a treballar amb ella i de fer res, definiré el seu nom, el format i la ubicació. És a dir, no és com altres programes del paquet Office o de LibreOffice que podem obrir, fer un cop d'ull, fer algunes coses i després tancar sense guardar, sinó que aquí, per començar a utilitzar el programa, ens demana que seleccionem o creem una base de dades. Clicaré a següent i en aquest cas deixaré aquestes dues opcions seleccionades, ja que a més vull que s'obri la base de dades per començar a editar-la. Quan m'apareix això, el que he de fer és triar el nom de la base de dades, que serà, tal com ens diu l'anunciat, Assessoria Martínez. El format no cal canviar-lo perquè és el de LibreOffice, el de base de dades de LibreOffice, i la ubicació la podem triar per aquí, en aquest menú de navegació de l'esquerra, i jo en el meu cas la deixaré a l'escriptori simplement per tenir-la més a mà, però podeu triar documentos o si teniu alguna carpeta específica per això. Una vegada fet, se'ns obre ja el programa. Aquesta és la interfície de base de LibreOffice. Aleshores, aquí tenim en aquest panell d'objectes de l'esquerra els principals objectes de les bases de dades relacionals, que són taules, consultes, formularis i informes. Aleshores, les taules són aquest espai en el que guardarem la informació sobre clients, sobre expedients, sobre registres de compres o de productes, sobre el que sigui, depenent del tipus d'empresa i el tipus de base de dades que estiguem gestionant. Les consultes ens permetran unir informació de diferents taules i realitzar una consulta establint uns criteris. Després els formularis són allò que ens permetrà consultar o introduir o eliminar registres a les nostres taules d'una manera més intuïtiva, amb una interfície més amigable, típica d'un formulari. I els informes pel que serviran és per agafar les dades d'una taula o d'una consulta i presentar-les en un format que es pugui compartir, és a dir, o en PDF o que es pugui imprimir, per no haver de compartir tota la base de dades si només es vol compartir una part de la informació. Aleshores, començarem per crear la primera taula. Se'ns demana que creem dues taules, una per clients, una per expedients, després les hem de relacionar i després posar 5 registres a clients i 10 a expedients. Aleshores, tot i que l'ordre proposat és aquest, jo ho faré en un altre, perquè per mi és més fàcil d'entendre si primer creem una taula, en aquest cas clients, afegim els seus registres, després creem l'altra taula, afegim els seus registres i després ja creem la relació, que ens serà molt més fàcil veure-la. Es pot fer en l'ordre proposat aquí a l'anunciat, cap problema, no influirà mentre estigui ben feta la relació, però jo ho faré d'aquesta altra manera perquè trobo que és la més còmoda i la més fàcil d'entendre. Aleshores ens dirigirem a crear taula en modo de disseny. Aquí, en aquesta finestra emergent, podrem començar a crear la nostra taula amb vista disseny, és a dir, amb la possibilitat de posar els camps que contindrà, és a dir, el que després seran com les columnes,
aquí, de dalt a baix, el tipus de camp, una descripció en cas que ho necessitéssim i les propietats del camp en cas que també volguéssim aplicar doncs, o alguna màscara o qualsevol cosa. Començarem escrivint el camp nom. Ja que tenim un registre de clients, el més probable és que tinguem com a mínim nom, cognom, DNI, que és el que ens permetrà identificar-los, telèfon, podríem posar data de naixement o data d'alta, correu electrònic. Aquí podríem posar tota la informació que volguéssim i que considerem que ha de tenir l'empresa de cada client. En aquest cas no posarem molts camps perquè no cal, perquè realment l'anunciat no ho requereix. Se'ns parla de que hem d'afegir 5 registres, però no és el mateix registres que camps. Aquí podríem posar, per exemple, correu electrònic, i ara aquí tenim 6 camps. No passa res, el que ha de tenir 5 és registres. Per tant, de camps pot tenir-ne més o menys. El mínim seria 3, nom, cognom i DNI. A partir d'aquí podem afegir-ne més o treballar només en aquests 3, ja que el propòsit d'aquesta activitat és comprendre les relacions i crear consultes. Per tant, és indiferent el número de camps que hi afegim i de més. Aquí sí que podríem triar també el tipus de camp. Per exemple, el telèfon serà tipus número, la data de naixement serà tipus fetge, i el correu electrònic i la resta sí que els deixaríem ja com a text. A més, aquí definirem el camp clau. El camp clau serà el que ens permetrà identificar cada registre, és a dir, en aquest cas, cada client. Per tant, ha de ser un camp que no es repeteixi, que sigui únic, que identifiqui cada registre, cada client. Ha de ser el DNI, ja que, per exemple, els clients poden haver-hi 2 amb el mateix nom o poden haver-hi 2 amb el mateix cognom. Tot i que en la base de dades que creem ara no els repetim, és una cosa que podria passar, podrien estar repetits. Per tant, no podem utilitzar-los com a identificador. Un correu electrònic sí podria ser-ho, tot i que no és habitual. La data de naixement no, perquè també es pot repetir. El telèfon pot arribar a ser-ho, però el més probable és que sigui un DNI o que directament hi hagi un camp que sigui ID client. Aleshores, el que nosaltres definim que serà que identificarà el nostre client, doncs ens col·locarem aquí, clicarem amb el botó dret del ratolí i amb l'esquerra seleccionarem clave principal i ens ha d'aparèixer aquesta claueta. Una vegada ho tenim així, ja podem guardar, posar el nom de la taula, que serà clients, i tancar-la. I ja la tenim aquí creada. Si l'obrim, fent doble clic amb el botó esquerre del ratolí, els camps que hem definit ara ens apareixen, en comptes d'estar de dalt a baix, ens apareixen d'esquerra a dreta i podem començar a emplenar els registres amb dades, aleatòries, inventades. Aleshores, una vegada tenim creats els 5 registres de 5 clients ficticis, amb dades totalment inventades, podem veure que al DNI, per exemple, he utilitzat el número 1 8 vegades i després les lletres A, B, C, D i E. Això és per fer-ho fàcil. Podeu utilitzar qualsevol cosa que preferiu com a codi de DNI. De fet, poden ser els números de l'1 al 5 si voleu o qualsevol altre codi, però que sigui una cosa que sigui fàcil de recordar perquè necessitarem tenir-ho present quan creem la taula d'expedients. És a dir, ara sabem que hi ha 5 clients amb 5 DNIs que són 8 uns i després una lletra entre la A i la E. De manera que quan creem expedients i haguem de posar a quin client se li està obrint l'expedient o a qui pertany l'expedient, haurem d'utilitzar sí o sí aquests DNIs, perquè són els que tenim, els nostres clients. No podrem posar un DNI que sigui 8 uns i la lletra G, per exemple, perquè no serà cap dels nostres clients. Per tant, serà molt important que ara guardem canvis, tanquem, podem tornar a obrir, comprovar que s'ha guardat, que està tot bé, i tornem a crear una altra taula, que ara serà la d'expedients, també amb vista a disseny, i aquí podem posar, per exemple, ID expedient, que serà el número que identificarà l'expedient, el número d'expedient.
Després podem posar client, que és a quin client se li està obrint o pertany a aquest expedient. Podem posar la data d'obertura. Podem posar tancat i utilitzar el tipus de casella seleccionable per marcar si està obert o tancat. Aquí li podem posar format o fetge. I aquí, important que posem la branca a la que pertany cada expedient, perquè després se'ns demanarà que hi hagi expedients a la branca fiscal. Doncs haurem de crear branca i després com a opcions doncs, posarem fiscal i d'altres. I ara hem de definir quin serà el camp clau. En aquest cas, què és el que identificarà cada expedient? Doncs el seu ID, que serà doncs, el número d'expedient. Per tant, botó dret i clave principal. I ja podem guardar, posar-li el nom d'expedients, acceptar i tancar. Aleshores, ara tenim aquí les dues taules, obrim la d'expedients i comencem a complementar-la. Aquí, per exemple, podem posar números de l'1 al 10 i el que és molt important, ajustem la mida del camp, és que aquí a client posem el DNI amb el que identificarem cada client. I ja ho tinc emplenat. Com podeu veure, he utilitzat aquí la numeració de l'1 al 10, tot i que després se m'ha reorganitzat així, però de l'1 al 10. I aquí, pel DNI del client, doncs he utilitzat els 8 uns i les lletres entre la A i la E. No n'hi ha cap que no estigui present a l'altra taula. Vale? Si obrim les dues, podrem veure que les dades coincideixen i que efectivament és viable fer una consulta entre les dues, perquè aquí, si volem veure doncs, quin és el client al que pertany l'expedient número 6, aquí veiem que és el que li correspon als 8 uns i la lletra E, doncs sabem que es tracta de Laura Bertran. I aquí tenim també la seva data de naixement, el correu electrònic, tot el que necessitéssim saber sobre ella. Si volem saber l'expedient número 3, a quin client correspon? Doncs buscaríem el client amb 8 uns i D, que és Iago Márquez. D'acord? Així podríem anar veient a qui pertany cada expedient. I aquest client, per exemple, Iago Márquez, com té la lletra D, podem veure que també té obert l'expedient número 10. És a dir, això és el que es refereix l'enunciat quan diu que un client pot tenir més d'un expedient obert. De fet, és que per força ha d'haver clients, com a mínim un, en més d'un expedient obert, ja que si tenim 5 clients i tenim 10 expedients, doncs vol dir que almenys algun s'haurà de repetir. Hi haurà d'haver algun client que tingui més d'un expedient. En aquest cas, per exemple, doncs podem veure que el de la lletra B, que és Andrés Vargas, només en té un, però els altres en tenen 2. Quan ja tenim això i hem entès que nosaltres, per fer la consulta, els camps que miraríem són DNI i client, el que haurem de fer és relacionar aquests camps. És a dir, jo ara m'he estat fixant, no? Si aquí diu UA, doncs busco la A aquí i és Manuel Márquez, no? És a dir, jo estic comparant el contingut d'aquest camp en el d'aquest. Doncs el que he de fer és dir-li a la meva base de dades, a base, en aquest cas, que ha de fer aquesta relació, perquè si no ara mateix en aquesta base de dades tenim aquestes dues taules, però el programa en si no entén que hi ha una relació i que aquest client és el mateix que aquest. El que hem de fer és indicar-li d'alguna manera, que és mitjançant les relacions. Per tant, tancarem les dues taules i vindrem a herramientes, ja que les relacions no són objectes, que ja hem dit que els objectes són aquests, sinó que és una eina, una herramienta. Ens apareix això i el que hem de dir és quines taules volem relacionar. Doncs clients i expedients. Per tant, cliquem a clients, afegim, cliquem a expedients i afegim. Ja podem tancar aquesta finestra i ara això ho podem moure, ho podem fer una miqueta més gran si ho necessitem, per veure-ho millor, i el que relacionarem és doncs, els camps que estàvem comparant, no? És a dir, DNI amb client, ja que aquí teníem els DNIs dels clients.
Aleshores, ens col·loquem aquí a sobre de DNI de la taula clients, cliquem amb el botó esquerre del ratolí i arrosseguem fins a client de la taula expedients. I quan estem aquí, deixem anar. I se'ns ha de crear aquesta relació de 1 a varios, de 1 a n, ¿vale? Perquè aquí és camp clau i per tant només estan una vegada i aquí estan diverses vegades. Se'ns crea aquesta relació, la guardem, tanquem i ja podem anar a crear la consulta. Venim aquí a consultes i la crearem amb l'assistente per a consultes. Vindrem aquí i aleshores, com deia, la consulta el que ens permet és que en una única taula, en un únic espai, ens apareixeran camps de les diferents taules, vale? Mitjançant aquesta relació que hem creat. Aleshores, podem agafar, per exemple, el camp idea expedients de la taula expedient, vale? Aquí seleccionem la taula, aquí el camp i el passem cap allà. De clients portem cap allà nom i cognom, tornem a expedients i posem data d'obertura i branca. És important que estiguin al camp clients, cognom i expedient branca perquè són en els que haurem d'aplicar filtres i criteris segons l'anunciat. Clicarem a següent, aquí no cal posar res, aquí podríem aplicar el criteri però ho farem després, per tant, següent i finalitzar. Aleshores, ara ens surten com valors duplicats. Per solucionar-ho haurem d'obrir la vista disseny. Vale? Per tant, tanquem, botó dret, editar. Vale? Quan se'ns obre en aquesta vista disseny, comprovem que la relació està ben feta, que tenim aquí els nostres camps. Cliquem aquesta icona d'aquí de valores diferents per evitar que ens surtin aquests duplicats i a més aprofitarem per col·locar els filtres. Vale? Aquí posarem en aquest cas el criteri de branca, que només han d'aparèixer els de la branca fiscal, doncs posarem fiscal entre cometes simples, que això és important perquè l'accés va diferent, va amb cometes dobles, que són les de Shift 2, però aquí és la cometa simple, la que es troba amb l'interrogant de tancament. Vale? Per tant, col·loquem aquí fiscal i a cognom escriurem like, L-I-K-E, espai, la cometa simple, la de l'interrogant de tancament, la lletra que volem buscar, en aquest cas la M, asterisc, i l'altra cometa. Si no us funciona amb like, proveu escrivint como, però en principi us ho agafarà així en anglès. Vale? Per tant, like, obrim cometes, M, asterisc, cometa simple, guardem, tanquem, i ara fem doble clic amb el botó esquerre per obrir en vista disseny i ja ens apareixen els que tenen el cognom que comença per M i els de la branca fiscal. Vale? Ens ha aplicat aquests dos criteris, que és el que ens demana l'anunciat. Vale? És a dir, el que heu d'obtenir és una cosa com aquesta, amb els noms que hagueu triat. Vale? Pot haver-hi més o menys, depenent de si heu posat més cognoms amb M o si heu posat més de la branca fiscal o menys, però més o menys hauria de ser així, o pot ser que si no heu posat cap cognom a M us aparegui en blanc, o no heu posat cap branca fiscal us aparegui en blanc. Per tant, intenteu posar com a mínim una persona amb cognom M que tingui la branca fiscal perquè surti com a mínim un registre i que tingui més o menys aquest aspecte. Per saber més sobre els criteris, doncs simplement podeu buscar criteris LibreOffice base o criteris Access i us apareixerà una mica com donar aquesta mena d'indicacions de quan comença per tal cosa, quan és igual a X o quan és un valor igual o superior a X. Vale? És a dir, podem establir diferents criteris, podeu buscar aquesta informació. De moment els que hem necessitat per fer aquesta avaluable han sigut només aquests dos. Vale? Per tant, ja podem tancar. Aleshores, una vegada hem fet això, ja només ens queda generar l'informe. Vale? Podem utilitzar l'assistent per fer-ho més ràpid, més intuïtiu. Vale? Aquí seleccionarem els camps que volem. Aquí ens apareixen els de la consulta, ho haurem de canviar a clients, que és el que ens demana l'anunciat, vale? Amb la taula clients. Passem tots els camps cap allà, amb la doble fletxeta, i cliquem finalitzar mateix, vale? Perquè no cal modificar l'estructura. I ens genera això, que són les dades dels clients, que ja podem exportar a format PDF. Una vegada aquí,
busquem l'opció exportar a PDF en arxivo, és a dir, tenim l'informe obert, anem a arxivo, busquem exportar a PDF, no cal que modifiquem res d'aquí perquè no se'ns demana, simplement exportar, i ara en aquest cas doncs ho guardaré també a l'escriptori. Posaré clients, informe, i guardaré, i ja puc tancar això, que si se us tanca, doncs això el podeu tornar a obrir fent doble clic, i aquí és on ens apareixerà el d'exportar a PDF, i aquí tenim la resta de la base de dades. Guardem tots els canvis, tanquem, i ja podríem entregar. I heu d'entregar les dues coses, ja que es valorarà, si us fixeu en els criteris d'avaluació, es valorarà que hagueu creat la consulta, que hagueu establert aquestes relacions correctament. Per tant, si m'entregueu només el PDF, no ho puc avaluar, d'acord? Aleshores, per entregar, teniu aquí les indicacions d'entrega. El que s'ha de fer és posar-ho a una carpeta i comprimir-la, per aleshores poder entregar. Em posaré la vista com a alumne perquè aparegui igual que ho teniu vosaltres. Això és el que us surt, afegir la tramesa. Aleshores, tinc aquí el meu informe i la meva base de dades. Clico al botó dret per crear una carpeta, li poso per exemple activitat 4, guardo les dues coses a dins d'aquesta carpeta, tant la base de dades com l'informe en PDF, clico al botó dret i añadirà activitat 4.rar, que el que farà és crear-me una còpia comprimida d'aquesta carpeta amb el seu contingut, és a dir, a dins tenim l'informe en PDF i la base de dades. En aquesta base de dades doncs, estan les taules, la consulta. Aleshores venim aquí, mouré això més cap aquí, clicaré a afegeix la tramesa, que és el que hauríeu de fer, baixem, podem arrossegar o podem utilitzar la carpeta per navegar entre l'explorador d'arxius i seleccionar-la, i guardem els canvis. I ara, evidentment, es quedarà penjat 5 minuts, ja ho sabeu, de moment no hem aconseguit que el proveïdor ens solucioni això, per tant, doncs ara és deixar això 5 minuts i mentre podem anar fent altres coses, utilitzar altres pestanyes, altres programes. L'únic que no podem fer és tancar això i utilitzar a la vegada el mateix campus. I passats 5 minuts ja s'haurà entregat. Si teniu qualsevol dubte, doncs ja sabeu, feu-m'ho saber per correu, o al del campus o al meu correu d'Exist, el que preferiu, i us ajudo en el que pugui.